Les campanades veuran que puja 12 vegades a cada campanada un gra de raïm. Ens queden 10 segons. Jo vull acabar. No sé si tu tindràs temps de menjar les pomes cada una. I me'n sobra. Però vostès sí que tindran temps. 3 segons, 2 segons, 1 segon. Comencen les campanades. Els quarts. Els quarts. Ara són els quarts. Comencem amb les campanades. Primera campanada. Segona. Tercera. Quarta. Cinquena. Sisena. Setena. Vuitena. 9. 10. 11. 12. Moltes felicitats. Feliç any 2009. Feliç meu. Espera que penso que estem. Aquí tenim l'arribada d'aquest any nou, d'aquest any 2009. Ja s'ha acabat tot això. Agafa la copa. Feliç any 2009. Any 2009. Feliç any, Tomàs. Molt bé. Carai, ja tenim, molt bé. I ens desitgem a tots plegats que vulguin... Mira, ens hem posat aquí davant. Ha vingut. En tot cas, els volem desitjar que tinguin molt feliç any nou i que això, doncs que acabin de passar tant de la festa com puguin, i que disfrutin força. Donem la benvinguda a l'any internacional de l'astronomia i acomiadem també l'any de les llengües. Per tant, ja ho saben, aquí tenim, ens hem vingut companyia. Moltes gràcies, noi. Em sembla que ens deixen l'any també.